No és el primer any que les floristeries professionals han de competir contra els preus baixos que ofereixen entitats populars o establiments com els basars orientals. Tot i la varietat de xifres, el preu mitjà de la rosa a Cardedeu ha estat de 3 euros. El fet que hi hagi gent que t'està rebentant el preu t'obliga a fer una campanya basada en el preu, quan en veritat és un dia en què els professionals de la floristeria haurien de treure la creativitat, poder expressar coses amb les roses. Les floristeries encaixen, doncs, la rebaixada de preus, tot i que les seves roses siguin de més qualitat. El que canvia és l'embolcall, que és molt més senzill i barat. Aproximadament, la floristeria Míriam Morlans vendrà 300 roses de baix cost i 300 més de les més elaborades. El nostre client, de normal, ve a buscar la rosa. Quina rosa has fet aquest any, Míriam, saps? Quin model has preparat aquest any? I ja saben que hi ha una varietat de creativitat que poden escollir. La creativitat enguany s'ha vist en les roses independentistes que incorporen l'estelada, també en les roses dels colors més diversos. D'altres flors porten els colors del Barça, són de tela o fins i tot es poden menjar.